Yo no soy un artista mediocre. No soy un batería de aquests convencionales que tocan la batería amb aquests ritmes estereotipats. Yo tinc el meu propi estil, yo tinc els meus propis ritmes i la meva pròpia manera de fer. Jo no sóc un artista mediocre. Jo tinc personalitat i la meva personalitat queda reflectida en la meva bateria. D'acord? Que us quedi clar. Tocant el baix, però què voleu que us digui? Jo sóc autèntic i cadascú és com és i té les seves coses, però nois, l'estil es té i jo el tinc. De tots tres, jo sóc el millor músic. Per què? Perquè porto més temps tocant i he estat en diversos projectes. És així de simple. Així tot, jo no em penso comparar amb altres músics més professionals o més virtuosos. Això no m'interessa. O sigui, veieu la música que fem i si us agrada, bé, vosaltres jutgeu. En el meu cas, el que sí que no suporto són aquests músics que l'únic que fan és fer-se la pilota i passar les titoles. I diuen que, oh, tu fas molt bé, tu ets un crac, no sé què. I és mentida. Piloteig fastigós. Llavors, en el tema d'avui, jo per fi tocaré la guitarra d'Escarrans que us vaig ensenyar en el primer vídeo. Perquè veieu com ara ho faig molt millor que abans. Perquè abans tocava una guitarra de tants i... Bueno, m'equivocava, però era la gràcia. I ara toquem el tema? Vinga. No creieu que els nostres amics ens estan trolejant, ens enganyen i pensen que som uns artistes mediocres? Home, podria ser que diuen que miren els nostres vídeos i que està molt bé, que és mentida i això es nota a les visualitzacions. És falsa part. No, però sabéis lo que les pone, nuestros amigos? Sabéis lo que les pone? Sí, sí, sí. Què les pone? Es comernos las pollas.
artista mediocre.